Així ha sonat aquest cap de setmana a la rectoria de Cànoves durant l'últim dels tres concerts organitzats per l'associació El Sui, amb l'objectiu de commemorar els 40 primers anys de vida d'aquest col·lectiu format per gairebé un centenar de veïns i veïnes del municipi. Des dels seus inicis, l'associació ha organitzat tot tipus d'activitats socials, musicals i esportives amb la intenció de fer poble, crear teixit associatiu i mantenir vives les festes i tradicions culturals. Els encarregats de culminar aquest cicle de concerts han estat els músics de la formació Banda Altenes, que han posat el seu toc musical a una vetllada especial enmig d'un entorn rural que convida a la celebració d'aquest tipus d'activitats. Bé, aquest any l'entitat celebra el 40è aniversari i dins de les, a part de les activitats normals que fem, hem organitzat altres activitats, entre elles tres concerts. Dos els vam fer el juliol, un va ser un concert de violí a l'església de Cànoves, i l'altre va ser una jam session a la plaça Sant Mus. I avui fem un concert amb la banda d'Altenes, una banda de 40 músics que són de l'Escola de Música de la banda d'Altenes. Mira, l'associació El Sui va néixer el 8 d'octubre del 77 i porta el nom del Sui perquè encara que pertanyi a Tagamanent, al cim del Sui, és la muntanya que veiem des del poble, és el cim més alt que tenim, que veiem. Venim de la Vall d'Altenes, és una banda que van començar a Lliçà d'Amunt, a l'Escola de Música, però incorpora músics doncs, des de la Garriga, de Granollers, de Santa Eulàlia, de Lliçà, de Parets. Tant podem tocar una sardana com un tema dedicat a una bèstia del bestiari català, com toquem temes de pel·lícules, toquem temes d'altres països. Intentem que el repertori sigui el més variat possible. El tancament final de l'aniversari està previst per al proper 13 d'octubre.